quan vulguis. Retalls de futur. Jo vaig néixer al Marroc i allà van recórrer els meus primers contactes amb l'escola. Aquella era una societat classista, ben diferenciada en molts aspectes, i un d'ells era la separació entre escoles per a espanyols i escoles per a àrabs. Jo em vaig relacionar només amb l'escola per a espanyols, eren els anys 50. Crec que en aquella època, i parlo única i exclusivament del poble on jo vivia, l'escola feia equilibris essencialment sobre 3 potes que la feien trontollar. Una era la privada amb una mestra republicana, una altra era de monges i per fi l'escola nacional. Amb les 3 vaig tenir alguna relació, amb el cor encongit. La mestra republicana, amb qui vaig estar uns 3 anys, es trobava en el punt de mira de la repressió franquista, possiblement depurada i amb el seu marit afusellat. Era una dona severa en la seva relació amb els alumnes, eixuta, mai somreia i parlava poc, però escoltava i corregia els errors, sobretot el de la nostra parla espontània. L'aprenentatge era essencialment memorístic i per superar els graus t'havies d'aprendre el llibre sencer de memòria. Només hi havia una aula amb els clàssics pupitres negres i per a l'esbarjo sortíem al carrer. Quan em tancava entre aquelles parets s'activaven en mi petites eines de supervivència per no aturar-me en un sentiment de tristor. I aquest és el final de la primera etapa. Aprenent a resistir. Quan va arribar el moment de fer la primera comunió, vaig estar acceptada durant un curs en l'escola de monges. Tant elles com jo sabíem que era per imperatiu legal, ja que només en un col·legi de monges et podies preparar per a aquest esdeveniment. Les altres nenes, alumnes de sempre, també ho sabien i em miraven com a una intrusa. Com que jo era molt tímida, em sentia incòmoda i crec que mai vaig ser acceptada com a una més. Aquelles aules eren més alegres i jugaven en un pati. Recordo haver participat en una representació teatral sobre l'Anunciació, fent d'Arcàngel Gabriel. Havia de dir un paràgraf que em semblava molt llarg i no estic segura d'haver-lo dit mai tot sencer, però les monges eren amables i pacients. Va arribar el dia de la primera comunió i la veritat, malgrat que deien que així havia de ser, no em va semblar el dia més feliç de la meva vida i així va acabar la segona etapa. Innocentment antielitista. Els meus pares sempre havien fet un esforç perquè els seus fills estudiessin i per aquest motiu em van matricular a l'Escola Nacional per a preparar-me per l'ingrés al batxillerat del moment. Eren pocs alumnes i entre ells només 2 nenes. No ens relacionaven amb les altres alumnes del centre que impartien la primària. Teníem un professor només per nosaltres i un pati petit separat a l'hora de l'esbarjo. Crec que feien descaradament la diferenciació entre rics i pobres. I jo, que era la pobra dels rics, mirava decebuda les meves amigues del carrer que jugaven al pati gran. L'aprenentatge ja va ser més científic i raonat i tractava les matèries amb la participació activa dels alumnes. Vaig aprovar l'ingrés i aviat s'hauria de realitzar el gran canvi de la meva vida. Ens n'anàvem a viure a Espanya. I d'aquesta manera acabava la tercera etapa escolar en la meva infància. Però cap d'aquestes etapes no haurien donat sentit a la meva infantesa si no hagués estat recolzada per la millor escola, la del carrer, on vaig poder gaudir i fins i tot destacar en multitud d'activitats que ara es pagarien com a lúdiques. Jocs de pilota, saltar la corda, pujar als arbres i, el millor de tot, recórrer als terrats fent equilibris com una gateta en busca d'aventures en solitud. En aquells moments jo sí era una nena feliç. Molt bé.